No habrá referéndum de autodeterminación porque supone privar al conjunto de los españoles del derecho a decidir su futuro. Como comprenderán, ni el gobierno ni los tribunales pueden tolerarlo bajo ningún concepto. Que vamos a parar el golpe a la democracia y lo vamos a hacer desde la democracia. Lo vamos a hacer con leyes democráticas, sin complejos. Que hem passat de la pluja de milions a la pluja de querelles. Dir que això no altera absolutament per res el que té previst el govern. Sí que és veritat que a partir d'ara ens sentim convocats davant d'aquest estat de setge encobert, doncs, a defensar els drets més fonamentals. Val més, però, com heu de veure i sentir, les posicions entre el govern de l'Estat i el de la Generalitat semblen ara per ara irreconciliables. Avui el Consell de Ministres, amb el suport del PSOE i Ciutadans, ha presentat un recurs davant el Tribunal Constitucional contra la llei que avalaria el referèndum del 1 d'octubre i una querella criminal contra Carles Puigdemont i els 5 membres de la mesa del Parlament català. I precisament avui a rebaixo la cambra s'ha tornat a reunir en una nova sessió plenària maratoniana. Damunt la taula, l'aprovació d'una nova llei de desconnexió, la de transitorietat. I a Palma, els grups sobiranistes han volgut mostrar el seu suport a la independència de Catalunya. I els considerats com els caps de la trama que hauria estafat hotels de Mallorca amb falses denúncies d'intoxicacions alimentàries han quedat en llibertat. Laura Cameron i els altres 4 detinguts que han passat avui a disposició judicial han quedat en llibertat sense fiança. A Cameron li han retirat el passaport. La xarxa, que segons la Guàrdia Civil es dona per desarticulada, podria haver estafat de bé 50 milions d'euros. No es descarta que l'organització tingués ramificacions a altres autonomies. I la policia ha hagut de tancar durant unes hores el pont de Sant Oliva de Palma perquè, com veus, s'ha quedat negat per les fortes pluges que en forma de tempesta han afectat avui a la baixa les illes, especialment Mallorca i Eivissa. S'han produït inundacions puntuals a carreteres i carrers de pràcticament tot Palma. La Guàrdia Civil investiga el crani humà molt deteriorat que s'ha trobat avui en aquesta finca de Sant Bau, a Lleó. Les proves forenses, ara ho veurem, determinaran l'edat i el sexe de la persona. Els bombers han inspeccionat la zona, aquí la teniu, i no han trobat més restes. El crani l'ha trobat un turista mentre practicava senderisme. Són imatges d'una finca de Llucmajor dedicada al conreu de figueres. La figa és una de les espècies més afectades per la xilela, amb 15 positius a Mallorca. Però a Som un Nou no s'han detectat plantes malaltes. Avui a la baixa ens han mostrat com eviten la propagació del bacteri. També avui a rebaix els maonosos han pogut gaudir del primer replec de les festes de Gràcia. El jaleo comença d'aquí a mitja hora. Abans, però, s'ha fet el replec de la colcada presidida per la caixera val·lesa Conxa Juanola. Els cavalls han entrat per primera vegada a la plaça de la Constitució, que ha viscut també l'arribada dels gegants durant la cercavila.